Per què no estàs plorant? Ai, és la nena de la germana de l'Esteve. Sí. Sí, és la meva germana. <laughs> Saps per què m'han regalat tant? Doncs perquè m'estimen molt a mi, El, els que m'han regalat. M'estimen molt. Però tu no me'ls pots tocar. Ho promet? Sí, te lo prometo. Sí, que si no m'has fet aquest pas, no et puc ajudar? Se m'ha torçat aquest cabell. A mi si <si> no. Si mira. Thank you. Eh, Frida, oh! <fixi> no, si I ara sí. Oh! un Un Ella volia estar amb tu i estava trista perquè no podia cuidar te T'ho a tu, això? dan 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 tan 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 tan